Després de 6 mesos de treball, ja s'han acabat les obres d'urbanització a la Diagonal Fiveller i a la plaça Marc Viader, que tornen a estar obertes al trànsit. Ara hi ha una plataforma única amb prioritat per als vianants i hi ha restriccions horàries per accedir-hi en vehicle, les mateixes que per accedir a la resta de l'illa de vianants del centre. Les primeres valoracions a peu de carrer són bones. Me parece que habéis hecho una gran obra porque permite tener mucha más maniobra. Antes íbamos muy limitados, sobre todo con animales, como es el caso. Porque tenías que ponerte en la acera, dejar pasar a alguien, esperar. Y sobre todo los días de tránsito, se agradece mucho. Bé, bé. Pots caminar molt bé. Ja convenia, perquè estava molt espatllat això. Ja, mira, i ara ja ho tenim arreglat. Els vianants i els comerciants encara recorden els problemes que comportava abans. Sobretot, ja dic, aquell carrer d'allà, que la vorera estava molt malament, la dona havia caigut 2 vegades, però... I ara està molt maco, tot la plaça i tot molt maco. Ha quedat molt bé. Pues a mi em sembla perfecte. Ja fa temps que el tenia fet això, per als, més per les persones grans i això, perquè perquè dintre el poble els cotxes no... No estan bé, però estan tot bé. Ara depèn de si les persones respecten els jardinets i totes aquestes coses, no? A veure, la gent amb cadira de rodes, impossible. Amb cotxets, moltes mares que ens venen aquí amb cotxets, impossible, les tenies que ajudar. Si un nen sortia, tenies que vigilar que no travessés perquè la cera estava fatal. Moltes caigudes de gent gran, sobretot, i gent no tan gran. Havíem hagut de sortir moltes vegades a ajudar gent, perquè hi havia moltes rajoles en mal estat, la cera feia una petita pendent i molt estreta, els cotxes circulen a gran velocitat, per part també dels cotxes. Així doncs, els comerciants també estan satisfets amb les millores. Jo penso que a nivell comercial ens ha de beneficiar. Hem aguantat 6 mesos d'obres, que han sigut durillos, però també pensem que l'Ajuntament, per la meva part, ho han fet bastant bé. I respecte a les places d'aparcament que s'han eliminat, tampoc creuen que s'hagi perdut massa, ja que, diuen, no hi havia gaire mobilitat. Les obres han estat finançades íntegrament per la Diputació de Barcelona.